Primer de tot, felicitar el Masnou per la seva victòria, i no tan sols la seva victòria, sinó per la seva trajectòria al llarg de tota la temporada. Penso que ha sigut un partit igualat entre dos equips que veníem amb una bona dinàmica de joc i que hi ha hagut sobretot dos factors que han decidit el partit. No? D'una banda, el seu encert exterior, en els tirs de 3 punts, per sobre el 50%, i d'altra banda, la nostra incapacitat o impossibilitat de poder desenvolupar, sobretot a la segona part, el nostre joc interior, el poder treure més faltes, el poder anar més a la línia de tirs lliures, ja que és una de les nostres grans fortaleses. Hem tirat 6 tirs lliures en tot el partit, que no ens havia passat en tota la temporada, i no hem sigut capaços de llegir això i buscar alternatives en el joc, ser més durs en defensa, ser més llestos a l'hora de saber qui havia de tirar i qui no havia de tirar. No ens queda res més que seguir treballant, tanquem una primera volta i amb ganes ja de jugar el partit de la setmana que ve per poder treure'ns el mal gust de boca que ens deixa aquesta derrota i de poder tornar a jugar a casa amb la nostra afició, que fa molt que no hi juguem i ja en tenim ganes.